El candidat a l'alcaldia d'Alcoi ha de ser Rafael Carbonell, decidit per l'assemblea i consensuat per nosaltres, un relleu ordenat. Doncs el normal ara és que ell assumisca també el càrrec de portaveu, per tant la màxima representació en aquests moments del grup municipal l'ostentarà Rafa Carbonell. I és un canvi natural, ordenat, i que pensem que és una bona manera de projectar la seva imatge, la seva figura i la seva tasca, el seu tarannà, el seu talent, de cara a les pròximes eleccions. De manera que, per tant, pensem que era inevitable, i a més és bo, és correcte, és coherent, que assumisca ell ara el càrrec de portaveu perquè serà també el candidat a l'alcaldia.